Marga. Què? Comencem. Estic llegint. Ada. Què? Comencem. Estic llegint. Va, comencem. Sí. Hem de dir als premiats i premiades dels Jocs Florals del districte de Sarrià-Sant Gervasi. Hem de dir que ens ha sigut molt difícil triar-los. Molt difícil. Tots eren molt xulos. És que tots eren molt xulos. Però és que preciosos. I ens ha costat moltíssim. També us volem animar a que seguiu escrivint. I llegint. Has vist el conte audiovisual? No, no l'he vist. Es titula L'Oliver i la seva colla en l'aventura dels dinosaures petrificats. I on és? Ha de ser per aquí. L'Oliver i la seva colla a l'aventura dels dinosaures petrificats. Hi havia una vegada, fa 300 anys, uns prehistòrics que anaven caminant per unes coves encantades que de sobte es van trobar a un dinosaure que es deia Oliver i que era molt alt. Hola, que necessiteu ajuda? Esteu perduts? No, només estem parellent per aquestes coves mistèries. Però, i tu qui ets? Soc l'Oliver, l'últim dinosaure que queda en el món. Uau, com és això? Com han mort tots els altres? La bruixa escarlata s'ha petrificat i només es podem salvar en la pòcima de desencantament. I vosaltres qui sou? Jo sóc la Raya. Jo sóc l'Helena. Jo sóc el Robin. Jo sóc el Toni. Som-hi a buscar el llibre de les pòcimes de desencantaments. Aquests dinosaures tenen que ser alliberats. Les coves són tan grans i profundes que de tantes hores caminar els hi ha entrat molta gana i molta set fins que de cop veuen una caseta gegant i de fusta. Hola, que hi ha algú? Sí, la porta està oberta, passeu, passeu. La colla i l'Oliver entren a la casa. Que voleu alguna cosa? Sí, tenim molta gana. I molta set. Doncs ara us portaré unes galetes amb llet. Mentre la bruixa escarlata prepara el berenar, l'Helena s'adona que el llibre està amagat entre la biblioteca. Ei, nois! Mireu què he trobat! El llibre es titula Pocions d'Encantament. Ostres, que no us esteu adonant? Ai, la bruixa escarlata! Ràpid, agafeu el llibre! És la bruixa que ha agafat a tota la gent que estimo! A l'arribar a la porta se la troben tancada, però l'Helena troba una palanca que al tocar-la s'obre. Correu, sortiu, que es tenen que posar coberts. Tots comencen a córrer, fins que de cop cauen a un forat que els hi porta a un lloc fosc, fred i cobert de terra del desert. Viosos intenten sortir del forat, però no poden perquè rellisca molt. Desesperats, obren el llibre Pòcimes de Desencantament i miren si hi ha alguna pista per poder sortir. Quan l'obren veu que hi ha un mapa que els portaran on els dinosaures petrificats. Després d'una estona buscant la solució, s'adonen que els dinosaures estan sota un subterrani, sota la terra on estan asseguts. Després d'una estona cavant, troben una porta, s'obre gràcies a l'amor, uneix a l'Oliver amb els seus amics i família. Un cop s'obre la porta, veuen els dinosaures petrificats i s'uneixen i fan la poció de desencantament. La Raya agafa el llibre i diu: Ei, nois,
al llibre posa que necessitem per fer la poció o un pèl de dinosàuria, una mica de terra desèrtica i unes gotes d'aigua. Terra ja la tenim. Està clar que el pèl ha de ser meu. I l'aigua d'on la traiem? De les nostres cantimplores. Un cop preparada la pòcima, tiren una gota a cada cap de dinosaure. Després d'una hora, els dinosaures encara no s'han despetrificat i tots alhora comencen a plorar pensant que no es tornarien a despetrificar mai més. Abraçats plorant els dinosaures, de sobte tornen a cobrar vida de nou. Nois, crec que hem fet la pòcima mal, perquè crec que l'aigua tenia que ser de les nostres llàgrimes. Gràcies per ajudar-me a recuperar la meva família. Ara sol queda salir d'aquí. No patiu, que jo sé salir d'aquí. De sota, el Missy treu foc de la boca i fa un forat enorme a la paret de la cova. Yeeey! Hem estat en família! I tots junts! Ué! Tots tornen a casa i són feliços per sempre. Sabia l'Oliver i la seva colla és que sí. Despetrificaven els dinosaures, la bruixa quedaria atrapada al seu propi desencantament per sempre. Fi. Hi havia una vegada un planeta ple de neu, de molts colors, blau, groc, vermell, violeta. Al planeta hi vivia un ninot de neu, un ren i un os polar. La neu es va començar a desfer i el ninot també. Aquella neu es va transformar en aigua i ara el planeta era aigua i d'un dels llacs va sortir una bonica sirena. Un viatge màgic. Marga, aquest conte està ple d'imatges. Sí, anem a veure-les. Va, sí. Em pots fer una abraçada i un beset? Es van fer una abraçada i un beset i el conill ja es trobava millor. Junts van agafar una bicicleta tàndem i se'n van anar cap a la platja de Calafell. Quan van arribar a la platja feia moltíssima calor i van decidir anar al mar a refrescar-se una mica. Quan van entrar a l'aigua, de cop, els va picar una medusa normal, però era màgica. El gat i el conill es van convertir en unicorns. Els unicorns van començar a volar i van arribar fins a Austràlia. Un cop allà, van trobar un volcà anomenat Diables. Van entrar ben endins del volcà i van trobar un gran tresor. La princesa, l'unicorn i el drac. Hi havia una vegada un castell que tenia una piscina i un sorral. Hi vivia una princesa que tenia una mascota que era un unicorn petit de molts colors. També hi havia un drac que estava a punt de menjar-se la princesa i l'unicorn. Hi havia un arbre trencat a terra i s'hi van amagar dins perquè no els veiés el drac. La princesa li va explicar al drac que les persones no es mengen. El drac va ser amic de l'unicorn i de la princesa i van fer una festa tots junts i tots junts van jugar a pilota. El gos. I el gat? Aquest conte S'ha acabat. Les aventures de 3 bons amics. Hi havia una vegada un monstre que es deia Pelut que vivia al bosc amb un conill. Un dia, tot passejant, es van trobar un nen que es deia Joan que havia caigut al riu i el van ajudar a sortir.
Quan en Joan va veure en Pelut es va espantar molt. En Pelut es va sentir malament perquè volia fer nous amics, però tot i així va preguntar a en Joan si volia jugar amb ell. I, encara que estava una mica espantat, en Joan li va dir que sí. Que bé que s'ho van passar jugant junts, en Pelut, el conill i en Joan. Jugaven a picar-paret, a l'amagada, a fer construccions amb el Lego. Tan bé van jugar que no es van adonar que es feia fosc. Estaven tan cansats que es van estirar al jardí i es van posar a mirar les estrelles i van decidir que l'endemà agafarien un coet per anar a la lluna. La primavera, tiroleta. Vigila no et mullis amb la pluja. Els núvols, l'ambient aireja. La ciutat s'omple de fulles i surten a volar les abelles. La primavera té moltes flors, perquè surten les llavors. La Goti, el Shark i el canvi climàtic. La Goti és una gota d'aigua aventurera, juganera i molt amiga dels seus amics. Viu a la platja de la Barceloneta i allà hi té el seu millor amic, en Shark. En Shark és un tauró d'aleta blanca que viu en una cova al fons del mar. És estiu i avui fa molta calor, tanta que la Goti sent que s'evaporarà en qualsevol moment. Per distreure la calor decideix anar a fer una volta i a veure si el seu amic Shark vol anar a jugar amb ell a la vora de la platja. Els encanta jugar a la vora de la platja. Des d'allà poden veure les persones. Aquests animals són meravellosos, pensen. Sempre estan estirats prenent el sol, llegint i jugant amb cubells, pales, pilotes. Quina vida més tranquil·la i divertida. Els escacs. Els escacs és un joc interessant. Es necessita un cap gran que sempre estigui pensant. Si als escacs vols jugar, hauràs d'estudiar i les 32 peces preparar. Si tu fas escac i mat, un bon premi hauràs guanyat i la partida hauràs acabat. Amics. Així, després d'haver passat tant temps amb aquells animals, va entendre què era l'amistat. Així que, per donar-los les gràcies, els va voler reunir a tots per explicar-los què era un amic. El cervatell va dir: «Ja sé què és un amic. Un amic és una persona amb la que comparteixes emocions i sentiments. Una persona a la qui pots confiar els teus secrets i l'estimes incondicionalment. Això és un amic». Doncs ara ja saps què és un amic. Ara pots tornar a casa i explicar-li a la teva mare, van dir tots els amics junts. I pots visitar-nos quan vulguis, van afegir alegrement. D'acord, així ho faré, va dir el cervatell emocionat. I el cervatell va tornar a casa feliç i li va explicar a la seva mare què és un amic i els amics que havia fet. La guerra. La guerra és cruel i trista. Trista amb patiment. Patiment fins a la mort. Mort vermella i fosca. Fosca com la nit. Nit acompanyada d'estrelles. Estrelles clares com la llum. Llum intensa com el foc. Foc calent com el sol. Sol gran i lluent. Lluent com el resplendor de bombes. Bombes que esclaten a la guerra. Guerra cruel i trista. Trista i injusta. Crims. Posem foscor a la llum. Comencem. Som en Porta i en Carles. Fa temps que estem pensant si fer-ho o no. Com ja sabeu, nosaltres dos som els grans presentadors del programa de TV3 Crims. És un programa vist per tot el país i per això tenim por que ens enxampin i que tota la nostra reputació estigui perduda. Ens trobem a les 6, a la plaça Sant Vicenç.
Ens proposem robar la fórmula secreta de la salsa brava del bar Tomàs. Anem caminant com si res, com si fóssim gent normal i corrent pel carrer Jaume Piquet. I arribem al bar Tomàs. Seiem en una taula de dins. Demanem unes dobles mixtes cadascú. En Porta demana una Fanta de llimona i jo una de taronja. Observem el bar i en Porta diu: on deu ser la recepta de la salsa brava? I jo responc: jo crec que és a la cuina. Ara m'ha vingut gana. Jo, el drac. Els contes i les llegendes no diuen la veritat. S'inventen que menjo princeses i això és un disbarat. Jo no sóc així. A mi m'agrada llegir, descobrir món i viatjar, escoltar música i cantar. A vegades, estirat al llit, penso tot entristit. Però si no sóc gens valent i vull ser amic de la gent, m'agradaria canviar la història. I res de lleig quedés en la memòria, que jo fos el salvador i no hi hagués cap perdedor. Anem a fer unes braves? Sí, m'ha entrat gana, a mi també. Vale. Sí. Jo també. Què va passar? Àvia, m'expliques un conte per dormir? D'acord. I ara que estem a l'època de Sant Jordi, t'explicaré una perfecta història. Fa molts i molts anys, en un poblet que hi havia al cel, hi vivia un monstre que es deia... El monstre de les matemàtiques! Era molt i molt ferotge i gran? Li va preguntar el nen. No, tranquil, va dir l'àvia. Jo, quin rotllo! Va exclamar el nen amb tristesa. Aquest monstre només volia que els nens i nenes aprenguessin les meravelloses Matemàtiques. Un dia el monstre va baixar a la terra per ensenyar als nens i les nenes les matemàtiques. Però l'alcalde, el senyor Bigoti, no volia que els nens aprenguessin Les matemàtiques. perquè ell volia ser el més intel·ligent de tota la població. Per aconseguir el seu objectiu, el monstre volia apuntar-se a una escola per ser professor i ensenyar les matemàtiques als nens i les nenes. Però per descomptat, el senyor Bigoti va dir que... No, que no podia ser! Mestre, a cap escola. Li va explicar que no s'estudiaven les mates en aquell poblet. El monstre va dir: d'acord, però tingues en compte que tard o d'hora tornaré. La ciutat de les lletres. Quin és l'origen de les lletres? T'agrada llegir? En aquesta història ho descobriràs tot. A la ciutat de les lletres, com bé diu el nom, hi viuen lletres, però també viuen signes de puntuació. Aquesta ciutat és molt semblant a Barcelona. Els signes i les lletres, adults, treballen i els nens i nenes van a l'escola. Però hi ha una petita norma. A cada classe no pot haver-hi més d'una R, més d'una M, ni més d'un signe d'interrogació. Clar. A una escola de l'est de la ciutat hi ha una classe de 5è de primària on hi ha 2 millors amics que són inseparables. Us preguntarem quins signes de puntuació o lletres són? Doncs són un punt i una A. En aquesta classe hi ha un petit inconvenient. Una coma molt antipàtica cada dia li fa la vida impossible al punt. I li diu que és molt lleig i molt estrany. Sí. La vida. La vida és una roda que dona voltes pel món. Va acompanyada o sola, amb problemes o solucions. La vida és un planeta ple de llums i flors. Si la mantens neta, tindràs les millors olors. La vida són il·lusions, amor i companyia,
Fantàstiques diversions viscudes amb alegria. La vida és teva, únicament per tu. Estima-la a ella, estima't a tu. Marga, el diari de l'amistat. Una vegada hi havia una actriu de Hollywood anomenada Agnès. Era rossa, amb els cabells ben llargs i molt guapa. Era molt coneguda, però li agradava estar sola. Li encantava passejar sense ningú, escoltar música i especialment escriure el seu diari personal. Un dia, després d'aixecar-se del llit, va veure que el seu estimat diari no hi era. En aquells moments es va espantar molt, però va decidir tranquil·litzar-se i buscar-lo per tota la casa. Fins i tot va arribar a sortir en pijama pels carrers per veure si el trobava. Després d'una bona estona i cansada de buscar per casa, va sortir a la terrassa i va trobar una granota que semblava que l'estigués esperant. Però això és molt increïble. Granota. Adéu, avi. El diumenge aniré a veure l'àvia. La mama m'ha dit que està molt trista, però que és una dona molt valenta, que ho superarà a poc. T'he de dir un secret. Em fa poc que el Guillem t'oblidi. Només té 3 anys, és molt petit. I no vull que el meu germà s'oblidi de qui és el seu avi. Sé que no pots fer res al respecte, però t'ho volia dir. Eres un exemple per tothom, com un heroi. Feia riure a tothom. La mamà em va dir que te'n vas anar fent broma. Que sàpigues que jo mai t'oblidaré i que quan miri el cel estrellat per la nit, miraré l'estrella més brillant de totes i sabré que ets tu. Adéu, avi. Espera, que en tinc un altre. A veure... Aquest. Es diu I jo. M'ajudes? Val, sí. Tu on ets? Has marxat? M'has deixat? I jo? Jo et penso. No t'oblido. Tu... Em penses? M'oblides? I jo? Tinc por. Vull cridar. Vull plorar. No puc més. Compto fins a 3. 1, 2 i 3. La veritat de la humanitat. Aquesta història va tenir lloc en un altre univers, exterior al nostre. Una raça alienígena avançada, anomenada Mendrups, estava desenvolupant un projecte a una de les seves universitats, la pitjor de l'univers. Aquesta espècie d'éssers en forma humana, sense olfacte, amb una capa viscosa per sobre i la capacitat de canviar d'estat, transformar-se en líquid o gas, necessitava cada vegada més recursos, ja que aquesta espècie respirava hidrogen. Al planeta on vivien no hi havia oceans. Tota l'aigua estava evaporada o congelada al centre del planeta. Les muntanyes eren molt baixes i estava tot format del mateix tipus de roca marró. La temperatura d'aquest planeta era de menys 70 graus. Mira, menys 70. Oh, quin fred. Ai, m'està agafant fred. Tren. M'agrada dibuixar trens. Quan dibuixo trens de vapor amb vagons i passatgers, estic emocionat. Sé com són perquè he vist molts llibres i alguna pel·lícula. A les pel·lis de l'oest, els trens es deien cavalls d'acer. A les nits, quan somio amb els trens de vapor, jo sóc el maquinista i controlo la locomotora. Hi ha molts passatgers, asseguts, parlant, llegint, mirant per la finestra. Dibuixar trens és el que més m'agrada. Tant com imaginar que sóc el maquinista. Sí. Mira, espera.
Pugem en el mateix tren. Va. A veure, la vida no és res. Ell, assegut al banc, amb el llibre a la mà, una tarda de primavera. Les flors vestien un color de roses, els ocells piulaven d'alegria. Ell em va agafar el cabell sense saber res. El van tancar allà on no hi havia llibertat. I el seu cos el vaig trobar, i amb una mirada desesperant. Cinta groga al cor, cinta groga sense esforç. Sota l'aigua, ell descansava i en un vaixell navegava. Jo de gran vull ser petit. Són les 12:57 i acabo de sortir de casa corrents. I mai no em podia haver imaginat que em trobaria el que m'he trobat quan hi he entrat. Avui ens han deixat marxar abans de l'escola perquè hi havia una reunió de professors o avaluació o el que sigui que fan quan no els mirem. La cosa és que he anat a casa contentíssim pensant en tot el que no faria avui. Ni deures, ni classes de piano. Avui és per mi, m'he dit. Bé, per la meva mare, que avui fa 50 anys. Quan he entrat, la meva cara s'ha desfigurat. He trobat el meu pare, que suposadament estava treballant amb una dona, que suposadament hauria de ser la meva mare, però no ho era. He tancat la porta i he baixat els esglaons de 3 en 3. Diria que ni tocava el terra. El meu telèfon ha sonat tota l'estona, era el meu pare. I jo silenciant el mòbil. Se sent culpable? Vol que li amagui a la meva mare, que està a casa amb un altre el dia del seu aniversari? Parlem d'ocells? Va ser. L'oreneta. Vola, vola, oreneta. La primavera ja és aquí. Han florit els arbres, per fi ja pots sortir. Un vestit de neu, capa de carbó. Per primavera arribes, marxes a la tardor. Majestuosa oreneta, brillant alces el vol. Avui, de matinada, amb el primer raig de sol. Mig any després, arriba la tardor. Vas a un altre lloc, te'n vas amb tristor. Mira, una oreneta. Tot en un instant. Els rajos de llum de primera hora del matí em van despertar d'una llarga i feixuga becaina. Quan em vaig intentar incorporar, vaig sentir un dolor intens que m'enterbolia la vista. Em vaig apropar la mà al clatell i vaig notar que un líquid espès s'estenia pel meu coll nu. A mirar-me el palmell, vaig veure que el tenia amarat de sang. M'havia donat un cop? Vaig pensar, però com, amb què? Estava tan absorta en els meus pensaments que fins en aquell moment no vaig notar la presència d'un altre al meu costat. Era un home corpulent, d'entre 30 i 40 anys. Anava vestit amb texans blaus i samarreta negra. Ell no tenia cap rastre de sang, però encara no havia despertat i alguna cosa enterrada al fons de la meva consciència em deia que ja no ho faria. La cursa. I simplement vaig córrer, fugint de mi mateixa i de la culpa, suposo, que no parava de créixer. Corria per tot el que havia passat, o per tot el que podria haver estat. Corria per l'alegria i l'amor que havia viscut, que ara simplement havien desaparegut. Corria per la vida i la mort. Suposo que en el fons, ara ja, corria per tot. A totes les que no hi són, a la Sandra, a la Índia i la Mariona, podria afegir-ne qualsevol nom al costat.
perquè són moltes les dones que la violència ha trencat. Escric amb el cor ferit i crido amb l'ànima en pena. Un poema, un crit, per cada dona i cada nena. Vull que les noies portin les claus a la butxaca i deixin de patir quan tornen tard a casa. A totes les que han mort pel fet de ser femelles, farem que de la vostra sang neixin roses vermelles. L'edifici del davant. Eren les 5 del matí i, com cada dia, en un edifici de Tosset, es començaven a encendre els llums. Tot i que encara era molt d'hora, en Jordi ja s'estava preparant per sortir a córrer al matí abans d'anar a la universitat. La seva passió eren els esports i estava estudiant per aconseguir el seu somni, ensenyar als altres la bellesa de córrer. Es va posar un xandall que abrigués força, ja que era febrer, va agafar una barreta energètica i va sortir de casa. Quan va tancar la porta de l'ascensor, com cada matí, va fer un gran soroll. Ja sortia quan s'adonà que l'esbroncada de cada dia l'esperaven tornar. Els gossos del segon segona, en escoltar un soroll que provenia de fora, es van posar a bordar. Mira, la impotència. Perquè enmig de tot això encara queda esperança. Una flama que no s'apaga, que brilla enmig de la foscor, que em diu que potser, només potser, hi ha una sortida que encara no he vist. I amb aquesta esperança encara viva, em nego a deixar-me caure. Lluito amb tot el que tinc, buscant una forma de superar, tot i que no sigui en el primer intent, ni tampoc en el número 5. A partir d'aquest moment, m'he de valdre de noblesa, perquè no ho vull fer de qualsevol manera, ja que a vegades és brutalitat i a vegades és delicadesa. I és que pot existir sensació més horrible que la de tenir ganes, però no veure objectiu possible? Érem. Aquell dia tornàvem del turó, on havíem estat collint arç blanc, calèndula, raïm d'ossa, timó i altres herbes que poguéssim trobar. Jo era llevadora i últimament, ara que arribava el fred, havia vist que els infants emmalaltien amb freqüència. Vaig descobrir que la infusió de farigola i eucaliptus els curava el seu refredat i que l'oli essencial de poliol descongestionava les vies respiratòries. Les mares de les criatures estaven molt agraïdes, així que vaig marxar al bosc a collir els ingredients necessaris per les meves cures. M'acompanyaven la Margarida del Pallarès i la Joana Pons, de Cal Codina. Tot el poble sabia que eren molt sàvies, perquè des que eren menudes, ara ja fa molt de temps, havien après a elaborar ungüents artesanals, igual que ho feien les seves mares i àvies. Aquella nit d'estiu i hivern. I aquella nit d'estiu et vaig voler cridar amb els meus ulls, tot allò que la meva veu no va poder dir-te mai. I aquella nit d'estiu et vaig fer un racó a cada part del meu cor, per si de cas algun dia volies tornar. I aquella nit d'estiu es va convertir en un matí d'hivern, on les paraules sortien congelades i el fred feia plorar els meus ulls. Tot allò que vull dir-te. Agosarada, apassionada, consentida, covarda, decidida, despistada i estimada. Sobretot, estimada. I per si de cas, estimada un altre cop. Són alguns dels adjectius que voldria dir-te. Són alguns dels adjectius amb els quals m'agradaria descriure't. Astuta, atenta, encantadora, generosa, observadora, orgullosa i estimada, sobretot estimada. I per si de cas,
estimada un altre cop. Són alguns dels adjectius que voldria dir-te. Són alguns dels adjectius amb els quals m'agradaria descriure't. Irònica, sincera, serena, ximpleta, valenta, trista i viva. Sobretot viva. I per si de cas, viva i estimada un altre cop. Són alguns dels adjectius que voldria dir-te. Són alguns dels adjectius amb els quals m'agradaria descriure't. Ja estem. Ja estem? Ja hem acabat. Home, jo encara em queden textos Jo per ja llegir. jo no en tinc ja. És que han participat moltíssimes escoles, Moltes escoles. Estem molt contents. Molt contentes. És que hi ha hagut molts textos, eren tots molt xulos. Ens ha costat molt decidir quins eren a els nosaltres millors. no. Ah, al jurat. Els hem de donar les gràcies. Sí, gràcies. Gràcies a totes les persones que han fet de jurat, que han llegit i llegit i llegit tants textos de tantes nenes i nens. Ei, I joves i joves. sí, i moltes gràcies. I gràcies també als centres educatius per Sí. impulsar la iniciativa i Clar. per estar amb ells i recolzar-los i acompanyar-los. Sí. I gràcies a l'Arnau i al l'Arnau i Xavier. el Xavi, que han fet el... Sí, sí, Una sí, feinada sí. de gravar Sí. tot això. Sí, i gràcies a tu. Ah, i a tu, Sí, Marga. sí. Gràcies. I no t'estàs marejant? Una mica. Jo també. És que són ulleres per llegir estirada. És que no veig res. Jo tampoc. Escolta, anem a fer unes braves? Ah, sí, encara les tinc des del text que hem llegit de quan? Sí. Sí, Anem, abans. anem. Anem. Va.